Com va? Caga en Judes. Quina feita. He vingut aquí a Montserrat amb un parell de camisetes de Caga en Judes. És el lloc ideal per vendre-les. Estareu d'acord amb mi, suposo, per Caga en Judes, perquè si no els venc aquí, no els vendré. Aquí tothom està enfadat amb en Judes, és el lloc ideal. I ara en Setmana Santa que està ple de gent, mira, no pugen més que turistes tota l'estona, això és un desastre. Res, que tens cita en Sabat, a veure si li puc encolomar un lot de 200 o 300 camisetes que em vaig fer de més, i ara me sobra, ningú els ho compra. I igualment se me'ls compra, però els colanets, saps què passa? Que jo, quan els vaig cantar amb aquests trajes, no sé, me sona com un poc antiquat allò, jo trobo que si anessin amb aquestes camisetes, crec que aniria millor la cosa, no? A més, això aquí a Montserrat, me sona com molt, com el procés independentista de Catalunya, per t'ho dir. Escalcat. Mireu a quin lloc el varen anar a construir. Segurament si no hi ha llocs més normals per poder construir una cosa com aquesta. Segurament si no haguessin pogut fer les platges de Calafell, per exemple. Que jo que sé, quan tu fas una promesa i dius pujaré en bicicleta a Montserrat, a veure si no és més fàcil anar fins a Calafell amb la bicicleta que venia aquí a Montserrat, doncs haver construït tot això, ho haguéssim construït allà baix, que més vol anar a tu al món. És que és veritat que no ho entenc, quines coses que fan. També, coses que s'assemblen més al procés independentista aquí, una mòmia, no? I el procés independentista en si m'apareix que és una mòmia gegantina, perquè no hi ha manera, és que no hi ha manera, me caguen nena, és que més, aquí tot es ca, com el procés independentista, com us penseu, que no sortirà de gratis? No, ho hem de pagar, va t'ho deia, i si no començam a rascar-nos la butxaca, no hi haurà independència, saps què t'ho vull dir? Això és un bon exemple. Jo crec que la independència ha de començar per Montserrat. Hem de començar a declarar com a Mònaco. Declararem l'estat independent de Montserrat i a partir d'aquí m'ho anirem menjant terreny. Me cago en Judes, si els monjos han fet el que han fet aquí, a veure si no ho poden fer tot Catalunya, no? I vinga, molts anys a tots.